diu a eixa llibertat. Algo me diu dins de mi que tu ja no eres la mateixa, que estàs perdent la teva llibertat, que cada vegada que tens més llaços humans, de la forma que siguin, cada vegada peix més la teva llibertat, que cada vegada que penses més en els teus ideals i el fas un muc que no deixes entrar res més dins de tu i que tot això sobra, aleshores tu que vols ser lliure perds la teva llibertat. Que cada vegada que tens un ideal o idees, aquestes coses te fan perdre la teva llibertat. Que cada vegada que tingues llaços humans i no te nuguen a res, aleshores seràs lliure. Que cada vegada que els teus ideals te porten a una vida de pràctica dels teus ideals, aleshores començaràs a ser lliure. Començaràs a ser lliure. Que cada vegada que els teus ideals et portin a la pràctica, aleshores realment seràs lliure i tindràs eixa llibertat que tu tant desitges.